Ha seguit la proposta d'acord del cessament del regidor. Antecedent, des del decret de cessament del regidor d'en Sebastià Sureda de Rosselló del dia 17 de febrer, a tot l'escrit de renúncia de l'acte del regidor d'en Sebastià Sureda de Rosselló, proposta d'acord, prem de coneixement de la renúncia al càrrec de regidor de l'Ajuntament que realitza el senyor d'en Sebastià Sureda de Rosselló. Segon, comunicar aquest acord a la Junta Electoral Central perquè remeti aquesta les credencials dels següents en la llista. Passa a llegir el decret de cessament, decret que en data 22 de maig va celebrar les eleccions municipals a les quals el senyor Sebastià Sureda de Rosselló anava formant part de la llista del partit PSOE, atès que va prendre possessió del seu càrrec el dia 13 de juliol de 2011, després de complir amb les obligacions imposades per la llei 5/1985, de 9 de juny, del règim electoral general, atès la manca de confiança en el desenvolupament de les tasques que li han estat assignades a aquest regidor, he resolt, primer, cessar el regidor del senyor Sebastià Sureda de Rosselló, dos, donar compte al plenari municipal a la primera sessió ordinària que aquest celebra. Cadavera, 17 de febrer de 2014, escrit de renúncia de l'acte del regidor, don Sebastià Sureda de Rosselló, es posa que en data 22 de maig es va celebrar les eleccions municipals a les quals la llista anava formant part de la llista del partit PSOE, que va prendre possessió del seu càrrec el dia 13 de juliol de 2011, després de complir amb les obligacions imposades per la llei 5/1985, de 9 de juny, del règim electoral general, que ha estat notificat del decret de cessament en data de 7 de febrer de 2014. Per tot l'exposat, sol·licito que es prengui coneixement de la meva renúncia a l'acte de regidor que tinc ara mateix a l'Ajuntament de Capdepera per ple d'aquest Ajuntament. Capdepera, de 7 de febrer de 2014. I això és el primer punt. Intervencions? Sí, evidentment, ja no sé si et sorpreses, perquè aquí ja no me'n sorprèn res. Aquesta casa, els darrers dos anys i mig han anat per no fer coses, no? Però vull recordar el seu discurs d'investidura després d'haver fet una moció de censura o després de la destituïda, que em va dir aquell moment allà, perquè segons vostè havia estat incapaç de formar un govern estable després de pràcticament un mes, no? I vostè va dir que, evidentment, l'Ajuntament volia un govern estable. I per aquest motiu es va fer una moció de censura. Jo li puc dir una cosa. Vostè és un inestable en el govern. Perquè des que vostè es valga, aquí, a l'Ajuntament de Capdepera, estem crisi de govern darrere crisi de govern. I això, evidentment, no afavoreix en cap moment la governabilitat d'un ajuntament. A més, crec que aquests fets demostren la seva incapacitat de dirigir un grup de persones per dur un projecte que no sabem quin és, al final, perquè, clar, si analitzem el que ha estat el darrer any i mig, doncs poden dir que retall, retall, pujar d'impots, pujar de taxes, etc, etc, etc. I després resulta que perd la confiança en el seu regidor d'Hisenda, perquè evidentment, tenen clar que no ha perdut la confiança en el regidor de Vies i obres molt que es faltaran al carrer de l'Església, que això no és el motiu d'una destitució, evidentment. Crec que hi ha coses molt més importants que poden destituir un càrrec, no sigui faltar un carrer en contra del seu curt, o si ho sabia o no ho sabia. I evidentment el que m'agradaria saber és els motius reals, perquè crec que el ciutadà que també sabeix saber quins són els motius per els quals vostè ha perdut la confiança en el regidor d'Hisenda. I m'agradaria que ara en aquest moment ho m'ho explicaràs, perquè crec que hi ha molts ciutadans de Capdepera que escolten aquest plenari i crec que seria interessant saber de primera mà per quins són els motius que vostè ha perdut confiança en aquest regidor. Molt gràcies. Intervencions a porta del PSM? Sí, ho sent. Jo vol dir que molt claríssim si és un cessament o una renúncia. Perquè a l'ordre del dia per el senyor Sureda és un cessament, per la senyora Cativa Llevata, que ve després una renúncia, però ara vos acaba de llegir vostè que hi ha una escrita renúncia per part del senyor Sureda, per tant, una renúncia en teoria no és un cessament i que s'ha mesclat un poc tot. Ara m'ho contestarà. En segon lloc, hi ha poc a afegir, i en el cas d'aquesta legislatura crec que passarà
la història, me reafirmo amb unes declaracions meves que surten, avui a un diari. Jo crec que el millor que li pot passar de cap de pena és arribar a final de legislatura, així com sigui, de qualsevol manera, i passar pàgina en aquests, quatre anys, perquè més, enllà de l'imatge que s'està donant a l'exterior, això fa molt de mal a la classe política, de Mallina en general, vull dir, la gent ja no és que deixi de confiar en els que estan al govern, és que deixi de confiar en tothom, perquè vol que això és un guirigall sense la molta bona que fa, de disputes internes, de guerres internes, etc. Però després és que si durant tres anys i el que pugui quedar fins al quart any estem constantment en crisi, en gent que se'n va, renuncies, és impossible mantenir una línia de treball mínimament, diguem, coherent i creïble, és a dir, fer una, diguem, projectes a mig i llarg plaç, on un regidor pugui desenvolupar idees, pugui dur endavant una feina i pugui solucionar problemes. En aquests canvis constants això era impossible. De totes formes, bé, això és un poc segur opinió, ja el regidor es porta molt des partit popular, ja li ha demanat per motius, jo també m'agradaria que m'ho aclarissin el tema de la renúncia, cessament. Bé, per si jo el que vull dir és que no passeu pena per el projecte que van cancel·lar els partits que governam, vull dir, tenim molt clar quin és el nostre projecte i quines són les directrius. El projecte el formen persones en el servei dels partits i en el servei del poble. Per tant, els projectes que tenim traçat continuaran igual, vull dir, la tasca que s'havia de fer en 2014 se farà de la mateixa manera. Hi ha canvi de regidors, com a totes les institucions hi ha canvi de regidors, per tant, jo li diria que en el Partit Popular que no es passi pena, igual que en el govern, no hi ha, vull dir, encara dos consells del primer nomenent, l'Ajuntament doncs, n'han canviat els regidors, perquè crec que ningú ha d'estar en el seu lloc si troba que la seva tasca s'ha acabat. Per tant, jo vull dir en els portaveus i en el poble de Catavera que pot estar ben tranquil, hi ha unes directrius, no un del govern, i tenim molt clar els portaveus que ara formen part de l'equip de govern quina ha de ser la nostra tasca fins al 2015. Per això no passa pena. Cessament i renúncia. Hi ha un cessament i hi ha una renúncia. Hi ha un cessament de càrrec de regidor i hi ha una renúncia a l'acte del regidor, l'acte és personal. Vull dir, jo poden cessar per l'alba, poden cessar en els càrrecs del regidor, però no pot llevar un acte a un regidor. Per tant, el regidor ha renunciat a l'acte per aquest cessament. La diferència entre el cessament i la renúncia de l'altra regidora és un tema de futur personal i laboral de dos regidors. Només competeix això. Un les convenia un cessament i l'altre li convenia una renúncia. A partir d'aquí, tot el més és el procés normal que durà que s'incorporin dos regidors més. Diu que perd la confiança i m'hauria de saber per quins motius va perdre la confiança. Si no, al final, pues, haurem d'entendre que és molt clar sortir per una revista, a una pàgina web a internet, o clar sortir per Diari de Mallorca, que al final ha estat un compongo que ha hagut entre vostre i el regidor d'Hisenda. Jo crec que això no és així. Vull entendre. Per tant, jo m'hauria de saber, i la ciutat de Catapera tenen de saber quins són els motius pels quals vostre ha perdut la confiança, però si no és clar. En principi, tot repetir, les causes de la renúncia en forma de cessament de regidor Soler han estat provocades perquè la seva tasca dins d'aquest ajuntament pues, ell l'ha donat per finalitzada. A partir d'aquí, l'única solució que teníem era en forma de cessament i el cessament es per això, bàsicament per falta de confiança, perquè el procés que hem de continuar està basat en una confiança que tenim en l'equip de govern. Per tant, s'ha trobat aquesta fórmula i s'ha aplicat la fórmula. Però, torno a repetir, l'àrea de visió i d'Hisenda continuarà en la tasca que està assignada. Hisenda,
perquè tenim un pla just i que s'ha de complir, i Vigi Obres, doncs, la regidora que entrarà en la directiu ben marcada de lo que s'ha de fer. És que la regidora ho fa, la directiu marcades. Sí, però va trobar que fins aquí havia d'arribar. Ja, no va resposta. Don Prentes, el tema. I Don Prentes, els motius. Don Prentes, encara que no m'ha explicat, a l'antena, quan l'antena de pocs preus bastant, i en aquest cas, el bastant pocs. Molt bé, passant al segon punt. Renúncia anticipada dels càrrecs de regidor del senyor José Uceda González i la senyora Maria Esperanza Morell Pellida. Proposta d'acord de renúncia anticipada del regidor. Antecedents. Atesa la renúncia anticipada presentada el dia 13 d'aquest mes de don José Uceda González i Maria Esperanza Morell Pellicer, el càrrec de regidor per raons personals, la proposta d'acord es pren de coneixement de les renúncies presentades. I segon, comunicar aquest acord a la Junta Electoral Central perquè remeti aquestes les credencials de la senyora Mónica Viejo Becerra, següent a la llista dels que van concórrer a les últimes eleccions municipals perquè puguin prendre possessió del seu càrrec. Els dos escrits de renúncia diuen així, són els dos mateixos escrits. Un va firmar per don José Uceda González i l'altre de doña Maria Esperanza Moretti. Diu així, expone que con fecha del 22 de mayo se celebraron las elecciones municipales a las que él acudía o ella acudía formando parte de la lista del Partido Socialista Obrero Español, que por razones personales quiere presentar su dimisión anticipada al puesto de concejal en el Ayuntamiento de Cartagena o delante de personalmente o delante de fedatario público, hace esta manifestación. Por todo lo expuesto, solicito que se tome conocimiento de mi renuncia anticipada al cargo de concejal en el Ayuntamiento de Cartagena por el pleno de dicho ayuntamiento. Tanto una como salta. ¿Intervenciones? Per tant, passarem en el tercer punt. Renúncia al càrrec de regidora de senyora Catalina Isabel Llevat Amàs. La proposta d'acord de renúncia de la regidora. Antecedents. Atesa la renúncia presentada el dia 10 d'aquest mes per la senyora Catalina Isabel Llevat Amàs, el càrrec de regidora per problemes personals. La proposta d'acord és, primer, prendre coneixement de la renúncia al càrrec de regidora de l'Ajuntament que realitza doña Catalina Isabel Llevat Amàs, i segon, comunicar aquest acord a la Junta Electoral Central perquè remati aquesta les credencials de la senyora Isabel Blanes Gallà, següent a la llista dels que van concórrer les últimes eleccions municipals perquè pugui prendre possessió del seu càrrec. I llegirem la carta que va escriure. Bé, bon dia a tots. Jo, na Cati Bel, com a regidora, ha fet arribar una carta en el balde i mos ha demanat si podríem fer lectura de la carta. Dices, senyor Fernández Mayol, alcalde de Cap de Pera, por medio del presente me dirijo a usted con el objeto de presentarle mi renuncia a partir del día de la fecha y en forma al cargo de regidora del Ayuntamiento de Cap de Pera, al acta de regidora y de la presidencia del Patronato del Castillo, con que usted me delegó oportunamente y al cual dediqué todos mis esfuerzos personales y profesionales. Motiva esta decisión única y exclusivamente motivos personales, los cuales requieren mi dedicación. Sé que el tiempo será el mudo testigo que valorará los esfuerzos efectuados, pero le puedo asegurar a usted que he intentado por todos los medios ser útil y honrar la confianza que me dispensa. Hago propicia la ocasión para agradecer al personal de este Ayuntamiento del Castillo, así como a los integrantes del equipo de gobierno y patronato, por los consejos, paciencia y compromisos con las acciones y proyectos de la regiduría y presidencia que había a mi cargo. Al igual, me debo agradecer al pueblo de Cap de Pera la confianza y el apoyo depositado en mi persona. Sin más, un saludo a usted muy atentamente, quedando a disposición ante cualquier circunstancia. Bé. Intervencions? No? Per tant, gràcies a tots i així que m'has volat dir.